Bon dia i benvinguts al meu canal. Soc Carmen i en l'episodi d'avui de Estudiem Valencià d'una altra manera he preparat un vídeo amb vocabulari de peixeteria. Són paraules que vaig estudiar per a tindre la solid de valencià. Així que, comencem! Molt bé, fins ací l'episodi d'avui. Si us ha agradat, podeu compartir-lo amb els teus amics o amigues. No oblideu practicar el valencià. A més, deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació. Donar-li la campaneta, perquè d'aquesta manera us arribarà les notificacions cada vegada que pugeu un vídeo nou. Ens veiem per ací.